casa, a classe, etc. Com deia la Maria Montessori, al final un indret inclusiu és un indret, un espai, un material adaptat, on el nen pot participar-hi. Doncs una mica en aquesta és el propòsit que ens guia i us anem a presentar i us anem a explicar des de l'experiència que hem anat fent, una mica abordant tot allò que pensem com a mares que hem après que seria interessant. Però el que volem després és que sigui una mica més participatiu, que puguem compartir les experiències. Així que ja anem en concret, ara sí que les TIC, i com les TIC i en concret les tablets. Nosaltres explicarem l'experiència bàsicament amb l'entorn iPad. Sabeu que de tablets n'hi ha diverses en aquests moments, d'aquest dispositiu, hi ha de la part d'Android, que alguns ja teniu, i iPad, que hi ha de diverses mides, i nosaltres us anem a explicar per què ho estem utilitzant i sobretot com ho estem fent, i una mica compartir des d'aquí. Comencem? Sí. Espera un moment. Això és un aprenentatge per nosaltres també, això ens hem hagut d'aprendre per després poder-ho adaptar a les nanos també. Ha sigut mira, la vida et porta a fer coses a vegades que et penses que no faràs mai. Sí? Després el que he intentat és, hem utilitzat també la tecnologia digital per explicar així amb un cop d'ull, que és el que és molt difícil anar resumint totes les experiències. Anem a fer una mica un tastet de les coses que ens hem anat trobat al camí. Llavors, com les hem utilitzat? Bàsicament hem tingut una mirada, primer anem a parlar dels nens, com ha sigut l'experiència amb els nens, després us parlarem la família, què hem fet la família i el nen amb les tablets, i finalment l'entorn escola. I com aquestes tres dimensions és les que es volem ajudar. Anem a veure amb el nen. Llavors, com veieu, les tablets és molt fàcil d'utilitzar, perquè és molt intuïtiu. Si agafo el que ens ha ensenyat el Boris aquest matí, la forma d'aprendre, les tablets, per ells, és una eina de fàcil ús. En primer lloc perquè és molt accessible, perquè és molt intuïtiva, com alguns de vosaltres heu dit, a vegades els meus fills saben més que nosaltres del telèfon mòbil, etc. És com si fos un telèfon mòbil amb una mida d'una llibreta. Segona, utilitzarem aquesta tecnologia amb tots els canals d'aprenentatge que hem vist. Els nens que siguin més visuals els hi ajuda molt, també els auditius, utilitzarem tot el tema de so i també veurem com podem interaccionar d'una forma perquè sigui molt més, l'experiència sigui molt més lúdica i per tant jugar i aprendre també és una part que ens deixen aquestes tablets. La nostra idea d'avui no és explicar exactament com funciona, que ja hi haurà, després si tenim alguna pregunta, però ja hi ha en entorns i us explicarem quins espais estem creant per capacitar-nos, perquè escolta, tot això ens ve també molt nou a tots nosaltres. Llavors el que estem fent és aprendre, formar-nos. Penseu que és una tecnologia bastant nova, ara hi ha moltes iniciatives i a més el que a nosaltres ens interessa és com l'apliquem en l'entorn més educatiu i didàctic pels nostres fills. Perquè segurament vols utilitzeu, però hi ha per jocs o per altres coses, o per la feina. Per tant, amb els nens, que els nens la puguin tenir, nosaltres pensem que a nivell de tots els aprenentatges que faci, és com a l'escola comencem, anem adquirint la matemàtica, la lectoescriptura, però la part de tecnologia la deixem com fins més endavant. A la nostra època segur, ara fins i tot les escoles també, tenen accés poc. La tecnologia ha d'estar molt associada al que fem dia a dia i sobretot el que sí que hem vist que en els nostres fills el que volem que sigui la tecnologia la que vulgueu, però en concret aquesta que avui parlarem, és un recurs que els ajudi.
Parlarem de la tablet com una eina, no com una finalitat. És a dir, això que quedi clar. Crec que és important perquè nosaltres treballem en paper, és a dir, escrivim amb tots els recursos, amb tota la creativitat, i això és com una eina més. L'únic que ara us explicarem que com és un dispositiu que pot tenir aquí molta informació, ells poden accedir a la informació tants cops com volen, i és com si fos la seva llibreta que la tenen sempre present. I això és molt útil per nosaltres i per ells. Per tant, si la tenen al nen, el que veiem és que és com si tingués una eina que els ajuda sobretot a l'autonomia, a l'aprenentatge, a adquirir coneixements, a la forma lúdica, però sobretot que siguin més autònoms. Aquesta és una mica el propòsit que nosaltres hem fet. Aquesta no es veu gaire bé, però això va ser molt divertit, va ser una anècdota. Un dia que estàvem al carrer, que sortíem de música, les nenes, i això és una foto espontània que estàvem parlant amb els pares de música, i elles es van agafar a l'iPad dels bolsos, perquè tenim coses que parlar d'una altra cosa, i van començar a ensenyar-se una al conte, l'altra així. Llavors nosaltres estàvem a aquesta banda del carrer i elles es van seure a la voreta d'un portal d'una botiga, i llavors i un moment vaig veure que la gent passava, era com... Llavors la veia tombava, i des d'aquí que anàvem veient, què li passa a la gent, que diu... Era com si tinguessis aquella càmera oculta, saps que fas esquetxos i tal, que tothom anava mirant, i després hi deies, són els downs amb un iPad. Això ja fa un parell de 3 anys. I va ser com molt... I llavors ens va donar a nosaltres un atac de riure dient, però ens vam girar i era la imatge, no? I en aquella imatge dius, ostres, i tant, estaven elles, la mar de bé, amb una molt fàcil, no? Que estaven utilitzant i intercanviant-se el seu, que era un conte de les 3 bessones, que estaven explicant, i era com tothom allò, ostres, no? I una mica aquesta imatge és la imatge del futur, no? És a dir, com una eina s'hi pot ajudar també amb coses molt de la seva vida quotidiana, no? I elles ho tenien plenament integrat, i la gent els hi sorprenia, no? Una mica... La competència digital en aquests nanos és una porta que els obrirà al món sempre, i no és... Vull dir que la tenen, com diuen, que els nens que neixen ara són nens digitals, doncs aquests, els nostres també ho són. I en el nostre cas no ens podem esperar a que sigui més endavant, que dius, més endavant que vagin accedint a la tecnologia. Si no escriuen, com hem vist amb alguns que deien, a l'hora d'abocar, igual no escriuen perquè tota la part també els hi costa molt més, no? Agafar el llapis correctament, les grafies... Jo em vaig adonar, per exemple, d'això amb la Ona, que pensava que encara no podia la restitució, la restitució no era prou clara, però en canvi en l'ordinador sí que podia ja identificar totes les lletres i a poc podia anar fent més coses, perquè la tecnologia li permetia. Llavors el que pensem és, sempre que la tecnologia permeti, doncs utilitzem-la, però no és la finalitat, simplement és un suport més i hem de mirar a cada nen el que li és més útil. Llavors, com estem? Hem dit que el nen, per exemple, el que sí que hem fet és restringir el seu accés, que també us podem explicar com, però a unes aplicacions concretes i què fem-la, i hem treballat molt, però aquí l'educació amb la tablet ha anat molt d'un a un, no? Com hem treballat amb els nostres fills. I per exemple, aquí, pots explicar què estaves fent aquí en aquest moment? Aquí en aquest moment estàs treballant el vocabulari que t'has posat a l'escola. Això no és una feina individual, això és una feina amb equip, que ha de ser nen, família i escola. I no hi ha... Home, evidentment que si faig un d'aquests elements també es pot treballar, però el que va bé de debò és fer un equip. I en equip què fas? Quan arribes a casa, agafes la criatura i mitjançant el joc, la tablet que és tant, treballes, reforces o amplies o avances el que tindrà la nena a l'escola. I és una manera com per facilitar-li una mica el que es trobarà. Després quan arribi a l'escola es trobarà més còmode, sabrà de què parlar, o al revés, o reforces. És a més, un acompanyament a
l'aprenentatge de la criatura, però d'aquesta manera. Però com diu l'Isabel, que ara és aquesta i després serà una altra. Les síl·labes les treballem a la tablet, però també les treballem a les palmades. Vull dir que és un més a més, però sí, de fet és un acompanyament que fa la família després amb el nen a casa. Per exemple, coses que podem fer amb la família que fem amb el nen, no? L'Ona està a segon ara. Llavors hi ha moltes activitats que, per exemple, els dictats preparats. Els dictats preparats, no sé com és la comunicació amb la vostra escola, quan us diuen demà han de preparar això, no? I a mi abans em costava molt, a vegades m'ho escrivien a la llibreta, havia d'esperar a veure aquí en funció d'aquí, no? La tutora, per poder-ho fer, perquè si no, l'accés, el preveure l'activitat que faran a classe, per ells és molt important. Perquè en el cas dels nostres fills, què passa? Quan no ho feien i es trobaven el mateix dia, clar, ella estava dictant, després ja li adaptaven el material en el moment, però de tot el dictat del paràgraf potser només agafava una frase. Llavors, si ho preparem prèviament a casa, el que els hem dit, passeu-nos per exemple de què va el dictat, en aquest cas per exemple era de les aus, i el que vam fer és utilitzar la tablet, ara ho explicarem en quina aplicació, per exemple, per preparar aquelles frases, que en aquest dictat, un exemple era de les aus, per treballar lo visual, perquè què passa? En aquell paràgraf jo em vaig adonar que no estava adaptat, perquè hi havia algunes paraules que la nena no entenia. Per parlar de les aus, no és el mateix dir que les aus tenen les dues extremitats superiors, al final són les ales, Ui. Doncs sí, primer s'ha d'adaptar la comprensió, el significat al nen, que fer-ho a l'aula ja ho fan els mestres, però si ho fem prèviament, ho podem preparar a casa, doncs ho podem utilitzar amb una llibreta. Ho fèiem en paper, abans ho fèiem en paper, i ara el que fem és utilitzem l'iPad per fer-ho. Llavors, aquí utilitzem una aplicació, per exemple, en la qual jo puc posar un suport visual que m'ajudi al concepte. Tot això que abans ho fèiem amb fitxes, és que dic, no us estem dient res diferent, ja ho fèiem tots, no? És a dir, fèiem allò per a veure l'activitat del nen, però amb fitxes, o amb un dibuix. Doncs ara el que em permet és com adaptar aquest material d'una forma molt més senzilla. I clar, el que fem és que estalvis molt de temps. I no només això, sinó que ho podem fer nosaltres, però com que és molt senzill de fer-ho, el nen participa en la creació del material, el qual també estem adelantant en fer-ho. Potser li podia ensenyar això directament a la tablet, no? Aquella? Quina aplicació refereixes? La tinc. Bueno, de fet, el que ens ha estalviat aquí és hores de buscar revistes, retallar, buscar el nom, plastificar, ensenyar-li la criatura, que no l'agafa, que si la pinça, que si saps. Bueno, jo no sé si vosaltres, però jo em vaig fer un fart de treballar a les nits preparant material i aquí la veritat és que en 2 minuts tens el material adaptat i molt variable. I a més, no només això, sinó que com et permet fer la fotografia del pictograma que t'interessa realment, que si és el que està treballant a l'escola, doncs fas la fotografia del pictograma de l'escola, si és un cas de buscar a internet, doncs el busques directament en un moment a internet, i si és un cas de fer una fotografia, perquè el que vols fotografiar o treballar és apareix la fotografia en el moment, és molt ràpid i és molt ampli, pots adaptar la lletra, i pots incorporar-hi, que no ho ha dit la Isabel, en aquest programa l'àudio. Amb la qual cosa, sempre que el nen vegi el pictograma, podrà llegir l'escrit i a més podrà escoltar la pronunciació. La qual cosa, evidentment, s'ha guanyat no només en temps, sinó en qualitat. Ara no sé si l'Isabel ens vol ensenyar un exemple. Si no, l'ensenyem directament des de la tablet. Ho fem directament des de la tablet i... Mira bé. Tot funciona per aplicacions. Es veu bé? Tots són aplicacions. No sé si esteu familiaritzats o no. Sí? Bueno, són els quadrats.
jo tenim classificat per diferents coses, com en el moment que estem, com adapto material, lletres, números, joc, tinc així per carpetes. Hi ha una aplicació que es diu Special Stories, tot això després us passarem un llistat d'aplicacions que estem utilitzant. Però, per exemple, aquestes que et permeti crear. Ara estem en un tema que et permet crear material. No sé quina és això és un conte que estaven treballant a Logopèdia, que és la geganta més al revés. Ara que no tenim. És a dir, ara què farem? El que hem fet és agafar totes les seqüències d'aquest material, d'aquest conte que estava treballant la logopeda en format paper. Llavors, el que hem fet és aplicar el dibuix, l'explicació i fins i tot ella es pot gravar el seu àudio. Ho podeu fer vosaltres. No, això és foto. Fas foto? És així de fàcil, És a dir, és tan fàcil, com... Espai 21, doncs creem un compte o el que sigui. Escollim una imatge o la podem fer una foto. Fas una foto del que està passant aquí. Sí? És molt fàcil, O, bueno, tinc aquí la data. I enregistro sempre. Espai 21. Aturar-ho. Ho he fet molt ràpid, la intenció no és que aprenguem les aplicacions, sinó que veieu que totes les coses que fèiem abans en fitxes, o en paper o en llibretes, que també està molt bé, que les podem fer d'una altra manera. Tenim un altre suport. Què guanyem amb això? Per les famílies, que és molt més ràpid de tota la feina que fem, quan tu em deies aquí, els grecs. Ara estan tocant els grecs, ara resulta que hem d'agafar tot el material, adaptar-los al nivell que està el nen, amb el llenguatge que està el nen, que no és el mateix. Llavors, tot això que molts cops fan els mestres, però altres vegades no. I el fer-ho o no fer-ho determina que el nen estigui participant del tema. Totalment. Llavors, per això, les famílies, jo crec que per poder ajudar ens toca preparar-los també o poder ajudar en la mida del possible al mestre i al professional a poder fer materials adaptats. Llavors, aquesta és una de les aplicacions. Llavors, amb aquesta aplicació, per exemple, jo estic preparant el dictat de les aus i associem, i ara un altre cop amb l'aprenentatge, el canal visual, foto, em dèieu vosaltres, molts dels nostres fills, el visual és el més important perquè al final entenen el que posa aquí amb una imatge, associen imatge i concepte. Després està el so. De tal manera que jo aquesta aplicació, que l'utilitzo per preparar dictats, també la podem utilitzar per aprendre a llegir, perquè podem crear petits textos que primer ells tenen la veu i després ja van associant també amb les paraules. Aquí és totalment configurable. Vull dir que jo quan escric puc escriure amb lletra de pal, lletra d'impremta, alguna lletra lligada, en el moment que estigueu. És molt obert, però molt senzill. Ho pots adaptar al teu fill. Aquesta és una de les aplicacions, però n'hi ha moltes, des del més senzill a lo més sofisticat. Us expliquem una que és senzilla, en aquest cas, perquè a més ells també poden participar de crear-lo. Ara hem sentit la veu de la nena, no? I a més això pot ser col·laboratiu, perquè jo això després ho puc passar a format paper, ho imprimeixo, ella ho té sempre aquí, amb la qual cosa per què fomenta l'autonomia? Perquè després les nenes hem preparat això junts, però després ella, en un moment determinat, s'agafa i es torna a escoltar el conte. L'accés al material és molt més fàcil per ells, i quan volen, i ho tenen com un... I és com també l'emocional que dèieu abans, no? Ostres, tinc aquí el meu dictat, o tinc aquí els meus mamífers. Ostres, és molt diferent que quan ho fas al paper, que també, però ja has d'anar a buscar-ho. Té alguna cosa molt més a mà, no? I a més, després, escolta'm, aquest dictat o aquest conte resulta que nosaltres que estem a segon, per exemple, la Laia també ho estava fent, no? Doncs agafem això i li vaig passar vermell, la Marta ho va agafar a la seva tableta
de la Laia, i la Laia podia agafar-ho, podia modificar-s'ho, podia posar-se la seva veu, i també ja hem guanyat el mateix compte, que per no crear-lo N cops ja ho estem compartint d'alguna manera. Aquí el paper de la família, una mica, per exemple, experiències en preparar dictats. Ara després parlarem de l'experiència a l'aula, perquè ara estem en la relació encara un a un, però us imagineu tot el que ens permet fer de cara, sobretot, a estalviar temps i que després ho tinguin. I sobretot ajudar els mestres, perquè jo penso que el gran problema que tenim ara és que si no ens ajudem nosaltres a intentar adaptar nosaltres el material, cada vegada diran menys hores per fer-ho. O sigui que és una bona manera de donar-los un cop de mà també. Llavors, hem creat un blog, que ja després us posaré l'adreça, i el que hem fet és que una mica tot el que nosaltres anem aprenent de l'experiència, el que hem intentat és classificar-ho per poder-ho explicar a altres familiars, a altres professors, perquè els professors també estan començant amb la nova tecnologia. Llavors, el que hem fet és, bàsicament, una classificació molt senzilla, que és, nosaltres hem fet com adaptar material i hem fet una llista d'aplicacions que podeu utilitzar i el link on agafar-les i comprar-les, i baixar-les. Algunes són gratuïtes, algunes s'ha de pagar. Ja sabeu com les aplicarem. Ens hem fet com adaptar material, com facilitar la competència matemàtica, aquesta per exemple era de matemàtiques, no? Com comptar i calcular, com fer el traç dels nombres, com identificar les grafies, com fer jocs que ens ajudin, i el que hem fet és un recull d'aquelles que per nosaltres ens sembla que són més útils pels nostres fills. Perquè, clar, hi ha moltíssima, hi ha una diversitat d'oferta impressionant, però el que sí que el valor que nosaltres hi podem donar, i per això l'experiència de tots, quan parlàvem amb la Dolors, però tu exactament això, quin ús li dones? I aquest ús per nosaltres és essencial, perquè, per exemple, el ritme d'algunes aplicacions als nostres fills ja no... La velocitat és molt elevada i llavors es bloquegen i no segueixen. Hi ha alguns jocs que són molt competitius i funcionen molt per prova i error, no? I els nostres necessiten més seqüencial. El reforç positiu és bàsic en els nostres fills i en molts jocs està al contrari, la penalització, menys punts, llavors ells ja surten del joc. Tots aquests petits detalls són l'experiència que hem anat, el que hem anat aprenent. I això és el que tots els nostres ulls, és la mirada diferent que tenim tots nosaltres com a familiars per l'ús de les tecnologies. I això és molt interessant que ho compartim. Perquè no és perquè igual, quan estàvem explicant les aplicacions l'altre dia que les explicarem, ja no és perquè es va crear aquella aplicació, la idea que va tenir, sinó quin ús pensem, quin valor li podem donar a les casuístiques dels nostres fills. I això és molt interessant. Llavors, a tenir un recull del que de moment, des de la nostra, també com a aprenents que som, I això ho veia sovint, perquè surten aplicacions i cada vegada més bones i més parametrizables, que és el que ens interessa a nosaltres, que puguis parametritzar ben bé el que t'interessa treballar a tu contínuament, o sigui que és qüestió d'estar sempre a la guai i quan n'hi ha una que interessa, compartir-la i així l'aprofitem tots. Hi ha moltes aplicacions, hi ha molt poc en català, cada vegada hi ha més, però poquíssim en català. Per tant, també hem buscat coses que ens permetin a nosaltres configurar o crear del que tenim, com ho podem posar d'una forma més fàcil, però hi ha poquet en català. També dir-vos que l'experiència és que dels primers nivells, o encara que sigui en anglès, que això ha sortit també a vegades a familiars, però escolta, amb els nostres nens dona igual, perquè ells ho assimilen molt més ràpid. Per exemple, hi ha algunes aplicacions molt bones de matemàtica en anglès, perquè estan molt pensades amb el Montessori, així, en la línia. Doncs poseu-les en anglès. Ja veureu que els nens no tenen cap problema, o sigui, no limitem coses que ells a
accedeixen molt fàcilment. Més val que l'aplicació estigui molt millor pensada de forma didàctica i a l'ús que li donem que l'idioma. De veritat, és una cosa que hem descobert. Fixeu-vos, no? Avui estan l'Ona i la Nene, que una parla alemany i l'altra parla català. I s'entenen a la perfecció. Ells tenen possibilitats de comunicar-se i d'entendre, no? Si l'envoltori és... Per tant, amb tot el que... Quan l'aprenentatge és molt guiat, l'idioma no és un problema. Tot el contrari. Pot ser fins i tot un efecte motivador. Seguim? Ara el que hem fet és un recull de postals d'experiències que anem a on realment hi ha el cau, no? És a dir, a la inclusió, no? Que dèiem, la inclusió. A casa som tots inclusius, un munt, no? I tots estem aquí amb diferències, no? Tenim estàndards i extras, no? Com deia. Els nostres fills com són? Extras, no? Extra com els amics, no? Tots són extras. I nosaltres tenim una inclusió. Tu vas fent la velocitat perquè t'hi trobes i això. I a l'escola, amb 25 nens, 27, com deia el Boris, amb tota... Com podem d'alguna manera facilitar? I és possible accedir i que ens ajudin les tablets? Llavors, evidentment aquí, la família, tenim una part molt important, que és, al final les coses van passant per l'exemple i la força que hi posem tots. Si hem d'esperar que hi hagi una directriu, una política, que algun dia ens arribi i ens digui senyors i senyores, la política educativa sobre les noves tecnologies és aquesta, l'estem implantant d'aquesta manera, etc. En aquests moments, oblidem-nos. És a dir, si tinguéssim que explicar com tot això es pot passar a l'aula i parlar als professors, tots ens posaríem a plorar, perquè estem molt malament a nivell de recursos i això. I això que és cert, també és cert que ens obre una possibilitat i una oportunitat per ser molt més creatius i també per donar molta més força. I també aquest és un missatge que ens agradaria traslladar. Moltes de les coses que us posem aquí com a experiències no és que és fàcil que ja ho tenim, portem molts anys batallant i demostrant i creant i moltes hores al darrere perquè vagis fent camí, no? Escolta, mira el dictat, que bé, no? No em diguis que t'ha funcionat, saps? I són coses que hem proposat nosaltres, no ens ha vingut la mestra proposant això, sinó ha sigut al revés. Escolta'm tu, aquest cop això ho treballarem d'aquesta manera, tu deixa-m'ho i ja m'ho diràs. O sigui que ho hem procurat les famílies, ho hem portat des de... Les famílies ho hem portat a l'escola, no és que l'escola ho hagi reclamat. Llavors això és important perquè el camí, sí que és veritat, com deia l'Isabel, que moltes vegades fa per dalt, però si hem d'esperar que el facin per dalt, hem de començar a fer nosaltres el túnel també per l'altre cantó, no? I arribarem a trobar-nos algun dia, espero. Però estem aquí, això també és important saber-ho, en quin context estem, no? Llavors, aquí us hem posat alguns exemples més de com a l'aula pot ser possible això. Vull dir, dels dictats, per exemple. Com fem, com la tablet és una relació bastant un a un, o amb un adult, com fem que això sigui més col·laboratiu? Com ho posem a l'entorn aula? Com és possible que la tablet, que potser només la utilitzarà en aquell moment, si ens deixa, no? Que primer perquè ens deixin, tot això és una elaboració, no? Ens hem de guanyar els mestres, molt simpàtiques, fixa tu. Fixa tu! No cal comprar, no cal que tingueu tablets ni res, Però mira, si t'ajudés amb això, no? A poc, estem aquí, no? Tots sabeu, tots estem aquí, oi, amb els nostres fills? Doncs, per exemple, això va ser l'any passat, a primer de primària, havien de fer, tenien el projecte dels animals del mar i havien d'explicar-ho. En aquells moments la Ona no llegia i molts nens ho havien de preparar, ho havien de llegir i ho havien d'expressar en diferents recursos. Només us vull aquí la tablet com està inclosa com un suport més, igual que tenim el mural que vam treballar, igual que tenim les fotos. La Ona el que va fer és preparar-ho aquí, amb unes coses similars amb com us he explicat de les aus. Per tant, ella podia preparar-s'ho i anar preparant un cop que ho vam treballar, llavors ja podia anticipar. Després tenia, quan m'estava explicant en moratòria, que està aquí amb el company, amb l'Eloi, tenia al darrere tot el suport que s'estava projectant com us estem projectant ara. Per tant, la visió i la seqüència per ell és molt més fàcil, perquè a vegades deia, si no es poden bloquejar, us vaig explicar alguna cosa i no és que no ho sàpiga, no és que no ho puguin exterioritzar, sinó que es bloqueja, no? Ara ho veig, continuo amb el meu discurs, que jo m'he preparat, que jo he escoltat, i llavors
hem utilitzat tots els canals per l'aprenentatge i llavors ells al final ho poden dir. Per exemple, un era aquest. Gràcies a això ella va poder fer una exposició amb l'altre nen perfectament a la classe i li va ajudar molt. Com la tecnologia està present com un recurs més, però que a més ella el tenia tant a casa i el va posar al servei de l'aula també. I això és un exemple d'inclusió total, perquè clar, si no, l'Ona no hagués pogut fer la seva exposició, evidentment, sense aquest recolzament, no? Amb la qual va poder participar d'una activitat igual que tots els altres. Bueno, aquí és un altre, una mica el mateix, és una aplicació i era un dictat de paraules. Bueno, doncs un escriu i tota la classe participa. Aquesta és una altra aplicació perquè veieu el pre i què va passar. Aquesta està en castellà, però és una mica... Però és igual, però... De moure en paraules... Però se sent el so, val? Veieu? Ho veieu? Mari, Marina, Marina, Teo, Marina, Teo. Per exemple, us poso un exemple, aquesta no és la millor de totes, no hi ha cap que ens agradi del tot, però de totes agafem alguna cosa per poder treballar. Aquí estàs treballant els sons, ja sé que estan en castellà, però per exemple és quan comencen a fer tot el dictat. La identificació de la paraula, de la lletra... La Ona és capaç de posar les lletres, és a dir, una cosa que tu li dictis així, cuinar, que, i, a, i ella ho pot escriure, però quan ho sent de l'altre, si no tens aquesta cadència, igual ella es queda amb l'últim i et posa na, he sentit, na, uc, no? Això em passava molt. Na, no? És així, el que tu m'has dit era això. Llavors aquí ja van... No sé com ho fan això, Dolors, algun dia ho farem. Com és això? Poden tenir un cervell tan creatiu que diu, no s'ha deixat ni una lletra, tu, però acaben a l'ordre que toca, perquè jo no soc capaç de fer-ho, no sé vosaltres. És allò, sí que ens passen. Tenen un cervell molt creatiu, perquè hi ha moltes coses a l'hora d'aprendre, segur, però d'abocar, la restitució és brutal. O sigui, el que deia abans la Montse, escolta'm, com pot ser que el del camió? I què deu tenir a dintre? I què aboca? I què està representant? És molt diferent. I a vegades també posar aquesta... reptar-los, però te n'adones amb aplicacions així a poc a poc? Doncs això que, evidentment, ho feu en paper, no és igual, perquè quan jo li faig igual no té aquesta interacció. No veu tant què està fent el diferent. I aquí quan ho sent, no, era cuina. Ja. Però aquí no sent aquí. I és més fàcil d'identificar i a més és menys frustrant perquè no hi ha tatxadures, no hi ha gomes, l'error desapareix al moment i és net i això és fantàstic perquè llavors no hi ha l'historial de l'error, no? Per mi és important també això. En el correu i ja està. Aquesta és una, n'hi ha moltes de lletres i això. Aquí també és un altre exemple d'una altra exposició que està fent ara aquesta segona en 3, que ja llegia alguna cosa, i també com estaven, una mica l'exemple també, com utilitzaven. I com, si preparem també els altres nanos, perquè al final la tablet la portava la Ona, però al preparar-ho ho vam preparar amb les 3 nenes. Vam preparar el cartró, el plafó per poder escriure. Les altres, mentre em deien, podien anar també fent-se la història de les maduixes i també anaven escrivint. I llavors ho vam fer, totes estaven interaccionant i van ajudar cadascú. I clar, qui va treure més avantatge de la tecnologia va ser la Ona, perquè amb ella realment és un... Si no, a vegades es pot bloquejar i no continua. I aquestes nenes es podien explicar d'on venien les maduixes i se'n recorden de memòria, ho diuen i tot això. Tota aquesta capacitat de... ella necessita un impuls, s'enganxa i va, no? Doncs això, veure quines són aquests estímuls, la tecnologia evidentment ens dona estímuls que els dona per poder avançar, no? I al final és el que compta. Molt bé. Anem endavant?
podien explicar, per exemple, que era molt interessant el que feia tu amb els altres nens, no? Que feien el de la sardina i les... Bueno, clar, és que aquí hem vist ara les aplicacions que hem treballat a casa una mica posades a l'escola, no? També és molt interessant veure la feina que pot fer l'escola perquè els pares participin del que fan els nens a l'escola. I, per exemple, una de les coses que... A veure, a la meva escola tinc molta sort perquè els ha agradat molt això de l'iPad i, per exemple, si van d'excursió, la mestra em fa 4 fotos, els nens em fan 4 línies, m'expliquen el què i la Laura ve a casa amb l'excursió i me la pot anar explicant. Aquesta per mi és una... o les convivències, per exemple, escolta'm, tu va fer les 4 fotos i el mateix. Això ho va fer amb la logopeda i va posar la veu ella, i em va explicar, va poder explicar amb fotografies els 4 dies de convivències, què és el que va fer, va ensenyar-se el porquet, la mort de la llimona, tot el que va conèixer, m'ho va poder posar-hi. A banda que ho va treballar a les colònies, ho va treballar amb la logopeda i després a més m'ho va explicant a mi i ho va anar explicant. Perquè veieu que és un treball molt col·laboratiu, però és que a més que això està fent equip i per mi és el més important. I una de les coses que també és... us explicaré una feina que van fer a l'escola i que van dir una de les coses que farem també és per donar-li una eina a la Laura i van fer la dissecció de les sardines, una mica lleig, però van treballar i li van posar l'àudio a tots els nens, i van anar a fer fotos i van fer tot el procediment, li van gravar la Laura. Vam mirar les aletes i les vam... Llavors participen tots els nens, els hi fa una gràcia i després això ho fan, clar, això és una feina de dia, suposo, però quan acaben, a banda de participar i després m'ho donen a mi, que m'envia la mestra per correu electrònic, perquè té el mateix programa que jo només haig de fer obrir-lo i posar-me a treballar, o sigui, superfàcil de compartir, a més, super, no haig de fer res. Els nens disfruten moltíssim i a més després és una eina més, perquè això després s'ho tornen a passar ells i s'ho van treballant, vull dir que no només és per la Laura, sinó que beneficia a tothom. O sigui que és això, no només és la feina que fa el que fem les mares desesperades a la nit, sinó que les mestres poden fer moltes coses també i és molt fàcil. No sé si... Llavors, una mica us sentireu, no sé si alguna de vosaltres com aquesta foto, no? És a dir, com ens sentíem al principi. Ara, una altra cosa més a aprendre a nosaltres, ¿vale? Estem una mica en lo cavernícola, on estem, no? Nosaltres ara una altra cosa més, però no tingueu por perquè és molt intuïtiu. Aixequem les mans qui més o menys sap anar a fer... Qui sap fer anar a una tablet? Bueno, molt bé. I un mòbil? Sí? Sí, més o menys tots estem habituats, És una eina que va veure sense instruccions, perquè no són sense instruccions. És veritat. Llavors... Tanca la porta. Llavors una mica, nosaltres ens trobàvem així, no? És a dir, escolta'm, la veritat és que va venir tot rodat, comences a aplicar-ho tu i això és possible pel nen, té possibilitats, tenim possibilitats que això sigui un recurs més pels nostres fills, és útil o no? Aquestes són les preguntes que ens hem de fer. Això podem compartir-ho amb els docents, podem d'alguna manera facilitar la feina, no? Però clar, per passar d'aquí, del cavernícola, que tenim més preguntes que respostes, que és bàsicament el nostre cas, que sempre tenim moltes preguntes i poques respostes, o hem d'anar construint. Però l'altre dia em vaig quedar tranquil·la perquè vam anar... Hi ha un senyor que és el director del Cosmocaixa que m'encanta quan parla, el Jorge Wagensberg, no sé si... I deia, la humanitat evoluciona gràcies a les preguntes. I és així. Dic, mira, doncs estem bé. És veritat, tothom busca respostes, però al final hem d'anar a fer-nos preguntes perquè estem creant camí i així estem inspirant a altres perquè vagin, no?
I realment si on estem, i en el nostre cas, total, no? Molt bé. Doncs el tema és, bueno, doncs ens haurem de formar nosaltres també, escolta, no? És a dir, una de les parts més importants és per poder facilitar l'aprenentatge als altres, potser ens haurem de capacitar nosaltres, no? Preguntant-nos per què i com ho utilitzes i què fem i has investigat això i en això és el que estem, no? Començar. Molt bé, continuem. Vale. Això, vaig trobar això per dir-vos, escolta'm, en un moment determinat una qüestió va ser, és la nostra una història d'amor amb les TIC? Nosaltres que havíem pensat que les TIC només eren una eina però no que ens facilitaria tant, no?, les coses. Evidentment, aquí no som venedores de cap producte, no? No tenim comissió ni d'Apple, ni de Samsung, ni res. En aquests moments us parlem de les tablets perquè pensem, hi ha altres, tots teniu PCs i ordinadors, aquí seria la qüestió de per què ens ajuda més en això que l'ordinador, no? Clar, penseu, no, vosaltres, per què creieu que per què als nens és més útil, no? Sobretot només de l'accessibilitat i això. És evident que tot té pros i cons i que els hauríem de veure en cada cas i també heu de veure si algun nen té molta... Ens han dit en alguns casos que hem anat a parlar amb moltes persones d'aquest món perquè ens diguin com hi ha alguns nens que amb la motricitat, a veure com tinguin, aquesta és una pantalla tàctil i sensible, no? Però en la nostra experiència amb els nens que estem veient no tenen cap problema els dispositius. L'accés tot el contrari. És una eina per ells molt fàcil. També el tamany, però com que el tamany està bé, la lletra la pots fer gran o petita, és accessible i tal. En tot cas, el problema que tenim és que, com us saben fer anar molt ràpid, el que heu d'anar mirant que no estic tot el dia a veure els vídeos perquè ja saben baixar-se de YouTube coses, impressionant, O sigui, abans que tu, la música i què és el que em mola, això ho fan molt ràpid. El que hem de fer és com configurar-ho, això sí que tenim cura, que sigui una eina didàctica. I de fet moltes aplicacions que tenim són didàctiques, no? Tot i que jo penso que no ha de ser una eina només per treballar, perquè són eines que si no disfruten, com tot, ho acabaran avorrint, amb la qual s'ha de trobar que s'ho passin bé, i que s'ho passin bé treballant, i a més això fa possible fer això. Si s'han de passar un vídeo tant també s'ha de. Llavors, una mica la història aquesta que us vam explicar de SOMAP, és a dir, des del dia que vam començar, ja fa temps que vam començar a fer temes amb l'ordinador de la Fundació Catalana i veiem que hi havia unes pantalles tàctils que aquí li podíem treure suc, però eren molt feixugues, o amb el mateix PowerPoint. Jo abans utilitzava el que sabia que era el PowerPoint per fer-me materials per l'hora, amb això és més fàcil. Però des d'aquí, des del cavernícola, de tot això que anem començant, una cosa que hem començat és a formar-nos, nosaltres de l'experiència, i sobretot una cosa amb l'Enrique Diora ha sigut començar a seure'ns i a posar la nostra experiència al voltant. Ara, al mes de maig, vam crear una activitat que es deia Tardes Art, que era totalment gratuïta, i que el que vam fer és preparar com podem fer tot el que la nostra experiència, el que ja hem après, com compartir-ho. Llavors vam fer 3 tardes dedicades una a com crear material, la segona a tot el tema matemàtic i la tercera més a temes de lectoescriptura i què és el que hi havia i una mica a compartir-ho entre nosaltres. I aquesta amb un entorn molt xulo que vam trobar a Barcelona que es diu Teampad, que és com un grup d'usuaris on t'ajuden a tot el tema de les tablets, que també t'assessoren a nivell de com utilitzar les tablets i com treure el millor partit d'elles, perquè si no sempre al final també com ens capacitem i les utilitzem. Llavors, no sé, aquí la Marta i l'Alfonso va participar, vosaltres igual podeu que us esclar i tot això, no? Està aquí un grupet, és a dir, com un entorn. Va ser molt positiu, perquè es va veure molta entusiasme. O sigui, tot el grup, a part que estava bé, no m'ha d'apretar-nos, ens vam adonar que tothom tenia molta il·lusió per seguir el camí, tenia molta il·lusió per compartir, que és una de les coses que més m'agrada de l'eina, que es pot compartir ràpidament amb un altre la feina que ha fet un altre. El poc temps que tenim és per preparar materials és fonamental.
també per traslladar als professionals que van venir també, que no era una cosa feixuga de fer, al contrari, que podia estalviar molt temps. Sí, un dels objectius... Jo afegiria, reforçaria el tema de nivell dels professionals, o sigui, la gran sort, n'hi havia Déu-n'hi-do, i la sort que entre ells vagin veient també que tot això són eines que els poden ajudar molt, que jo crec que pares col·laboradors com nosaltres s'ha d'aprofitar i crear que entre ells també s'ho puguin anar explicant i es puguin anar convencent que són eines que els ajuden i que ajuden els nostres fills a ser un més a l'aula. I la veritat és que l'exposició que vau fer d'aplicacions, de com utilitzar-les i tot, jo crec que tothom va marxar amb un bagatge encara amb més il·lusió de seguir compartint, fent i utilitzant-ho. I les preguntes, no? Llavors, i això que ho he utilitzat jo així o això, com ho podíem fer? Això és el valor que li donem. I per això que participem més. I això dels professionals està molt bé, perquè abans nosaltres pensaríem que ojalà ells, que ja saben moltíssim a nivell pedagògic, ens poguessin dir a nosaltres, però no va així, perquè ells saben molt de pedagogia, però igual tot està canviant a tant nivell tan ràpid, que és a dir, com ens complementem per anar a més. I van venir professionals, sobretot al CREDA, que també em va encantar perquè depèn de les institucions, no sé què, però veus allà una actitud d'aprenentatge, i a més eren totes més grans, amb un gran bagatge a nivell logopèdic, però que no ho coneixien. El CREDA que és el tema d'atenció auditiva, però tenen tot logopedes, molt bons, i amb tècniques que és una institució pública i en algunes de les escoles, gràcies a una de les escoles que vam engegar fa uns anys aquí, que va ser demanar logopèdia a les escoles públiques, ens va anar molt bé, perquè, ja ho heu vist, en els 10 anys que va venir el síndic i tot això, doncs vam poder fer força també per demanar logopèdia a l'escola i que tots heu a les vostres escoles demanar-ho, també. Però ja sabeu com funciona, que estem tots, però com sempre, allà estem, no? Doncs molts, la veritat és que del CREDA que ens va sobtar molt positivament, nosaltres ja hem treballat amb diversos professionals d'aquesta institució i tots al nivell de... Sobretot l'actitud de que el teu fill i l'actitud de com aprenen els nens, i tenen nens de tot arreu, vull dir, molt bé, no sé, molt xulo. De fet, però ahir m'ha trucat la de CREDA dient que volien posar, si podien passar les recomanacions que havien fet i que poguessin venir altres companys a també explicar-nos dubtes i tot això. És a dir, quan tu comencem cada un de nosaltres a fer un camí en cada una de les diferents escoles que estem, això es va creant i evidentment que vindran els recels, perquè qualsevol canvi hi ha un recel, no? És a dir, si jo estic habituat a fer-ho d'una manera, però al final l'exemple és el que ajuda, més que a dir si és aquesta la forma o la via que has d'anar, no? I van entrant, és a dir, nosaltres en som companys de viatge amb els professionals i de quina manera entre tots podem facilitar-nos la vida, això és crucial, però s'ha de poder entendre com que és un benefici per tots, perquè si no, com ha dit, tothom tenim moltes coses, no? No, i a més fa il·lusió, que els pares ens il·lusionem ràpid, però quan un professional que no ve tant d'aquí veu i s'il·lusiona i aposta i vol i pregunta i demana i n'hi ha una que entra a l'associació per anar a comprar la tablet, o sigui que penses, ostres, és que serà professional, i penses, mare de Déu, fa il·lusió, perquè dius, sí, no devem estar en un mal camí, no sé si serà el millor, però no és mal camí segur. I iniciatives que sortien, no? De la nostra escola al final érem 3, no? 4, Jesús també, allí. Ja es deien, home, doncs ja tenim, i no només és pels fills amb síndrome de Down, que ho estan utilitzant a la nostra escola i en altres temes que també els hi ajuden. Per tant, si anem fent pinya, que al final és que una mica construïm de forma més col·lectiva, l'altre dia pensàvem una mica, doncs escolta'm, a la nostra escola no hi ha tablets, és a dir, aquí tenim dos exemples diferents, una escola concertada, una experiència d'una escola concertada, i ella té un accés, jo estic en una escola pública, i jo no tinc la tablet tan inclosa a l'aula com ho té ella, ho estic fent més de fora, no?
Però clar, però sí que també amb les famílies, entre tots, ens anem passant, per la qual anem fent força. Fins i tot l'altre dia deia, potser la iniciativa seria, ara podríem escriure una carta demanant que hi hagi una tablet a nivell de la professora d'educació especial, per exemple, i que això pugui compartir-ho a tots els nens que ho tinguin. I dius, escolta'm, què estem parlant del tema de diners? Sí, escolta'm, però és un tema de decisió, també els recursos no els que són. Però tots a les AMPAs ens dediquem a socialitzar activitats, etc. Si realment, a quantes famílies estem fent servei? I tots els prejudicis de, per exemple, el cost. Quants diners ens gastem amb els nostres fills en X activitats que fem? Quantes hores dediqueu? Jo no vull ni pensar les hores que portem per treballar. Ho fas per ells i fa el propòsit, però Déu-n'hi-do. Si tot el tema dels costos, és que amb això de reduir els costos, però bueno, és un tema on dediques els recursos, no? I clar, aquí tenim força i tenim veu. Perdoneu que estigui una mica reivindicativa, però és que... Però, escolta'm, jo només veig, no sé com anirà el futur de l'educació, però sé que també tenim una corresponsabilitat important i que el model que hi havia abans, de que ens ho donen, això s'ha acabat, jo penso que a tots els nivells de la societat. Hi ha una part positiva. Fins i tot el model que hi havia abans, fa 4 anys, perquè és millorable, i això ho millora, perquè clar, el que dèiem, que els nens estiguin... Ara comencen a no voler-los a les aules, els nens, però que els nens estiguin a les aules no vol dir que estiguin aprenent, amb la qual jo penso que això, tot i millorar, és una eina a tenir en compte encara que millorin les coses. És a dir, que això és una eina facilita, però Déu-n'hi-do, o sigui, quasi que podem dir, estem fent política. Però és més fàcil, que d'utilitzar és molt fàcil un dia, un cop t'hi poses. I la veritat és que els mestres s'enganxen de seguida. Bueno, almenys la meva experiència i la teva. En fareu alguna més, no? Seria previst fer-ne més de... Les sessions d'aquestes formatives, sí. Intentarem al setembre un altre i al novembre un altre, de 3. Farem 3 a l'any, així 3 cicles. I la idea és que anem creant... Llavors, una altra cosa que hem vist, d'això és important, que perquè també tots nosaltres fem infinitat de coses. Escolta, com ho compartim? Com podem ser més col·laboratius? Com podem crear un centre de recursos amb cara i ulls per a les necessitats educatives especials? Com adaptem? Jo ja dic com... Jo soc dels visuals segons que ha dit el Boris, vale? Jo m'imagino el futur menys més fàcil la foto, però escolta'm, és que el futur seria que poguéssim tenir un centre de recursos amb un currículum adaptat per a les necessitats educatives especials, amb un marc que ens permetés agafar més recursos en funció del nen. Perquè els mestres també estan molt perduts. I cada vegada que comencen al col·le amb un nen nou, i encara que tingui, jo ho veig, que tinc l'experiència ja en la pròpia escola, cada vegada és un tornar a començar. I ja no us parlo de tots els professionals que intervenen. És que dic, al final ens hem de treure un carnet, és que ens hem de capacitar en moltes coses, perquè estàvem fent també de coordinadors de N persones pel tema del teu fill. Escolta'm, facilitem-nos la vida. Si estem treballant això d'aquesta manera, que ho treballi a mèdic, que ho treballi a matemàtica, que ho treballi a no sé quant, i anem creant coneixement el que sigui d'una determinada manera. Per això, una altra cosa, demaneu els plans individualitzats concrets, que no ho fem. Llavors, bueno, el pla individualitzat, a mi m'han donat ara, i això que estic molt contenta de l'escola, però, escolta'm, posem una mica de... I això, com anem fent, no? I, bueno, com el nostre fill, on està de coneixements? Anem veient, utilitzem tots els recursos per veure on està i anem determinant què. Marquem-nos objectius, aprenem de forma lúdica, però amb l'exigència, que no amb la duresa, perquè els nostres nens també vagin automotivant-se que van endavant. Perquè quan un pot explicar què és el mamífer o què és la columna vertebral, la dona deia, la columna vertebral no havia entès què era. On està la columna? Aquí. No, vinga, toca-la, i això és, no? Aquí. Ara ja pots entendre que això és vertebrats, però si estàs fent un dictat de vertebrats i ja no entens el concepte, adeu, ni camió, no? Això és que molts cops passa. On està la dificultat? I jo li estic exigint les lletres si el concepte no l'hem entès. Doncs hem de tenir molts ulls, però anar aquí. La idea, la xarxa, que hem de crear una xarxa, no? I sobretot, hem de visibilitzar els casos. Hem de visibilitzar si a la vostra escola hi ha algun tema que es fa que penseu que lo digital ajuda als vostres fills i de quina manera ho utilitzeu. Perdem un temps per escriure petit,
amb una imatge, no? Anem a visibilitzar-ho, anem a visibilitzar què estan fent a la teva escola, a la teva, perquè estan fent coses, Això no... Segur que el que us expliquem no està tan lluny del que està passant a les vostres escoles. Simplement que amb un recurs, no? Anem a visibilitzar-ho. Llavors anem a posar el micro, no? I aquí teniu l'any passat, no quan va ser això, al novembre. Al novembre vam fer el Consell Escolar de Catalunya, que estava dedicat a les tecnologies a l'educació. No sé si heu assistit mai, per exemple, el primer cop, tot de professionals i de mestres, etc. On les famílies també estaven convidades, però la veritat, per exemple, el Boris és el que em va dir de participar, perquè no ho sabíem, jo no sabia que existia això. Ens van convidar a participar precisament per explicar això, no? Com podia col·laborar la família, quin paper tenia la família amb tot el món digital en l'educació. Llavors allà vam llançar les preguntes com les noves tecnologies estan ajudant a les necessitats educatives especials. Això, vosaltres sabeu, no? És el multitasking, som mares, sabeu aquell anunci del pop de Buiza, no? Que és un pop que té no sé quants... No sentiu a vegades així. Bueno, la idea és visibilitzem casos, a les AMPAs, preguntem a les escoles, a les associacions, amb els professionals, hi ha institucions que estan... Anem a dia explicar el nostre cas, posem-nos una mica més d'acord. Llavors, una altra cosa que també pensem que és molt important és crear un repositori comú. És a dir, ostres, si tu has fet els mamífers, els he fet jo, d'una forma que ens ajudi amb els nostres nens, quantes eines podem optimitzar tot aquest esforç? Sabeu que hi ha tota la part d'Xtec que et pots baixar molt material, però aquest material, el que veiem nosaltres és que no hi ha un control de qualitat. Tothom els mestres posen allà, però tu no saps, t'estàs molt de temps anant a buscar informació. Llavors, imagineu-vos que hi hagués, una altra visió de futur, visual 2, un futur en què tinguéssim un repositori de necessitats educatives especials, que més o menys per nivells es pogués crear primària, sabent els objectius que hi ha, algú adaptat, perquè el llenguatge, el nivell, evident després ho podem personalitzar als nens, però sí que més o menys podíem tenir algú adaptat. Com s'expliquen els mamífers amb nens que tenen alguna diversitat funcional, d'una forma que podíem agafar. Una mica aquesta és la idea i estem treballant una mica en això. També de com fer-ho i com poder i de moment accedir a fer tot això. Què més? És que s'han anat, el que passa a les... Ah, és veritat, sí. Vinga, us quedo. No, la fletxa. Està passat. Et trobem a faltar, tu. Que et trobem a faltar. Això, us enviarem, us direm com agafar totes les aplicacions, hi ha infinitat d'aplicacions. També ens agradaria que si tots vosaltres teniu experiència d'unes altres que sabeu per hi són, doncs les anem recopilant. Llavors, a cada aplicació hem posat una mica per què la utilitzem. Però a banda de tot això, també hem vist que hi ha el que ens agradaria, que és desenvolupar aplicacions pròpies. I en concret en dues àrees on hem vist que hi ha una mancança molt important. Una és a la part de la lectoescriptura, perquè sí que hi ha temes així en detall, però hem estat mirant una mica, també gràcies a l'Esther tenim tot el tema de la processió fonològica, tot el mètode global de lectura. Ja hi ha moltes coses, hi ha el mètode Troncoso, hi ha tota la part que han fet a l'Esther, hi ha moltes coses, però tenir una aplicació que ajudi
que els nens, un cop que l'utilitzessin, poguessin facilitar tot el tema de lectura. Llavors, aquest és un projecte que també volem desenvolupar i estem ara, de tota l'experiència, agafant requeriments de com hauria de ser. I l'altre és que també estem pensant en aplicacions, sobretot el tema de la matemàtica, que siguin, per nosaltres és molt important que la matemàtica per als nostres fills sigui matemàtica aplicada. I on veiem que la forma en què expliquem o com accedim a les matemàtiques en el sistema educatiu, jo no sé, jo estic a segon, els que teniu fills més grans ens ho direu, no? Però jo és on en aquests moments veiem la diferència més gran. És massa abstracte. Massa abstracte, o sigui... Necessitem que sigui més funcional, més del seu dia a dia. Llavors, i això és un canvi de mentalitat, no? És a dir, les matemàtiques han de viure d'una altra manera i els nostres fills, claríssim. És a dir, què necessito pel meu dia a dia, què necessito entendre de les matemàtiques? Llavors, en aquest sentit, també estem pensant a veure com la tecnologia ens podria ajudar a facilitar l'aprenentatge perquè aquella competència que volem desenvolupar passi. I en aquest cas també estem dissenyant una experiència més per aprendre a jugar amb les matemàtiques amb una cosa molt quotidiana, amb temes quotidians del dia a dia, que ens permetin això sigui millor. Las matemáticas en cuanto a tengo tanto, gasto tanto, me va a sobrar, me va a faltar, se me uso. Que lleve 10 euros, vaya a comprar una cosa, le vea que no tiene y a ver qué decisión toma. Y saber que ahí le han faltado 5 monedas o un billete. Ir a comprar, no sé, que ella sepa que son 100 gramos de 200, ese uso de verlo, de repetirlo. Pues agafant aquestes idees, que clar, quan van pujant d'anys a l'aula, és que hi ha molta diferència perquè... I a més els objectius són, sobretot per mi, els objectius són diferents. No necessiten per res tenir això, necessiten saber quants diners han d'agafar per sortir de casa i no necessiten saber logaritme o que sí, és que no, per les quadrades, és que no. Necessiten el que necessiten i és aquí on els hem de capacitar, no? Doncs això, llavors imagineu-vos, no? Mames i no sé què, i ara a més hem d'entendre per què ens hem ficat amb això, no sé, per què ens estem ficant, no? Però al final t'hi va portar el tema perquè la necessitat hi és. Exacte. Sí, perquè també tu vas creant i segurament això inspirarà a altres, no sé què, i nosaltres ens toca fer-ho més perquè som un col·lectiu més petit. Llavors, i que entenem bastant bé quines són les necessitats, no? I les estem veient de l'experiència. Llavors, no sé, si el nostre propòsit és fomentar l'autonomia dels nostres fills, la tecnologia, comencem les preguntes, pot ser una bona eina? De quina manera col·labora en aquesta autonomia? I quina és la base per la qual hem de passar? I avui es diu tablet, perquè ja no m'interessa tant que sigui tablet, no? Que sigui o una altra eina. Però sí que el que anem construint del seu accés a la tecnologia, del seu aprenentatge i de la competència que la puguin després aplicar quan demà tinguem un altre tema. Però ja anirà, veieu, molt més. Però això és una relació un a un i el que jo pensem que anirà més endavant és que sigui molt més col·laboratiu. Que això és el que ajudarà a dia d'ara, que és molt diferent del que nosaltres estem acostumats. Molt bé, doncs, aquesta era l'Ignasi. Doncs això, al final, el nostre núvol té que veure com aquest tàndem de la inclusió i les TIC amb les necessitats educatives especials, deixant una vegada més dient que encara que ho veiem com un recurs més, ningú menys la finalitat, però sí que nos li donem. I això, quins nous escenaris educatius ens està plantejant aquest ús? Com a l'aula ja canvia també les dinàmiques i les ajuda i la reforça? Les noves formes d'aprendre, avui ens ha quedat molt clar, no? De quina manera tots els estímuls de percepció, si són més visuals o auditius, com podem també tenir eines que ens facilitin aquest aprenentatge.
I sobretot també les noves competències, pel missatge de que la competència digital ja ha d'estar present en els nostres fills. I en el nostre cas, deixar-la per més endavant o que és el gap va fer molt bé. Molt bé, doncs una mica, això és el que us volíem explicar, us passarem en el blog, que ja us passarem, ho hem penjat tots els documents de les aplicacions que hem vist. He passat 3. Us diria que si voleu a nivell més concret d'aplicacions us apunteu a la nova tongada que farem de Tardes App, que farem el... Llavors, zona, podria? Bueno, si trobem un lloc, sí, podem fer. Hauria d'estar. Era broma, era broma. Ha de ser. Podem organitzar-ho tant que sí. Sí. Podem organitzar-ho. El lloc? Això ho hem fet a Barcelona, en un lloc que, com diu la Ona quan veu les fotos, el país dels iPads. Sí. No, però vull dir que per Sí, ja trobareu informació. Ara, aquí a InfoSomag ens envieu això i llavors us enviarem per apuntar-lo. Llavors, també hem creat com un Dropbox per anar amb aquests que hem treballat, per anar posant material. Fins que no tinguem, la idea seria anar creant, però tot això és un projecte, evidentment, els projectes requereixen dissenyar-los, aquí sí que necessitem finançament, tot el de Tardes App ho estem fent nosaltres per compartir experiència, però tot el que significa ja posar més tecnologia sí que són projectes a part que us informarem, però que el que necessitarà és trobar un finançament i tot això. Però jo estic convençuda que amb la força i amb el camí ho aconseguirem, no sé com encara, però sé que sí. I m'has preguntat, què més? Les Tardes App, no? És a dir, que ho compartiu, que ho podeu fer. No, jo soy del Dropbox, no? Ah, i el Dropbox. Del Dropbox per poder compartir tot aquest material que puguem fer, el podem compartir i el faig i l'agafes tu i tu el teu m'interessa a mi i poder entre tots fer créixer tot aquest banc de recursos. Si tens un Android i no tens un iPad, ja Bueno, no, a veure, ja no... Tenim una tablet Android i ara ja podem llançar. Els recursos no, perquè els recursos... A veure, Els recursos, moltes d'aquestes aplicacions, sí que és veritat que aquesta, per exemple, de la sardina la pots utilitzar amb aquesta aplicació, que també ha sortit ara fa poc amb Android, aquesta aplicació. Però si no, amb un PowerPoint, amb un PDF, vull dir que hi ha moltes maneres de... Sí que potser tu no la pots utilitzar igual, però es poden compartir, encara que tu no la puguis compartir igual, que les possibilitats. En PowerPoint, però aquí no ho hem explicat, però en PowerPoint si tu el passes a l'iPad hi pots posar un so i pots fer una fitxa auditiva d'allò, vull dir que és igual que, saps? Vull dir que és igual que, encara que estigui mig fet o puguis aprofitar-ne no tot el document, sí que tens la base per modificar-lo perquè al final el teu fill potser necessita una cosa o necessita una altra, per la qual sempre són modificables aquests documents, d'estar obert i a l'abast de qui vulgui. Bueno, això m'ha faltat la pera. Tenim el mando. Bueno, això una mica el que dèiem. No? Passa la següent? Però una mica és això, no? Suposo, ara si teniu preguntes o coses que... La idea que us volíem transmetre ja no és arribar tant al detall de les aplicacions, que això en podem parlar quan vulgueu, però una mica el que ens vau demanar, no sé, una mica com utilitzar les tablets, quin ús li estem donant, si creiem que podia ser un bon company tecnològic i una mica com veiem des de l'experiència no professional però sí de familiar, com es pot integrar amb la comunitat educativa, que aquí pensem que és la clau,
com comunicar, visibilitzar totes aquestes coses que estem fent, com anem guanyant, no? D'alguna manera, els professors, els professionals, això és molt important, és a dir, si ja no només que us apunteu vosaltres, que ens capacitem, ja estem fent moltes coses, però com fem que també involucrem els altres professionals que estan en aquesta tasca per fer-ho? I la idea per ser una mica del que estem fent, que és el que costa, no? Però amb l'exemple... Però bueno, si ja ve l'Alfreda que li diu una altra, també deia, és diferent que ho digui ella, que tu ho diguis com a pare, que ho digui com a professional, com a mestre, doncs això és el que hem d'incentivar, aquest moviment, no? Visibilitzem, parlem. Què cal fer? Doncs fem-ho. I una mica el que estem fent entre tots, no? Anar una mica creixent aquesta fulla perquè germini aquesta experiència i que vagi. No sé si teniu... Bueno, com ho veieu?